una finestra que perdia escalfor, un termòstat disparat i una altra missió per a l'equip estalvi de Naturgy. Regla. Burlet. Cúter. Aïllament, check. Cada grau que baixes la calefacció és un 8% menys a la factura. És l'equip estalvi. T'ajuda a estalviar sigui quina sigui la teva energètica. Troba-la a les xarxes socials de Naturgy.